7:45 d'aquest dilluns 10 de març, dia en què repassem l'actualitat més destacada de l'esport de casa nostra. Avui tindrem un especial on farem prèvia de la Copa Col·legial Catalunya Central, que aquest divendres disputarà la final al Nou Congost. Tindrem membres dels 4 equips finalistes, el Gerbert d'Aurillac, de Sant Fruitós, l'Escorial de Vic i la Joviat, que ha classificat tant a l'equip masculí com femení en aquesta final. També parlarem de com encaren des de l'organització aquesta final de divendres al Nou Congost amb el seu director, el David Garriga. Abans de tot això, però, ens actualitzarem amb el sumari esportiu, on repassarem l'actualitat del cap de setmana de l'esport de casa nostra des d'ara i fins a les 9 del vespre, aquí, a Ràdio Sant Fruitós. Comencem parlant de bàsquet perquè el Baxi Manresa guanya 104-89 al Leima Corunya i es converteix en l'equip català més ben classificat de la Lliga ACB, pispant la 5a plaça al Joventut de Badalona. Tot i les baixes de Traoré i Bodian Massa, el Manresa va fer un partit molt complet. Líders habituals com Cameron Hunt i Alston Jr. van liderar l'equip amb 24 i 21 punts respectivament. Diego Campos mostrava satisfet de com l'equip es va sobreposar a las lesiones del conjunt. Bueno, básicamente para mí es el partido más importante de la temporada porque hemos jugado y cómo hemos afrontado todos los problemas que tenemos de salud y de viajes y sin quejarnos de nada. Con todas las bajas que teníamos, el equipo ha empezado muy bien, defendiendo muy bien, entendiendo que si falta gente, lo que no hay que hacer es quejarse, que te quita energía, y sí, cada uno hacer un poco más. Hemos empezado defendiendo muy bien a sus bases, que son verdaderamente un peligro. A més, jugadors que normalment no poden tenir tants minuts van aprofitar la seva oportunitat. Per exemple, Musa Sagna, que va jugar en una nova posició, Santiago Vescovi, que va frenar a Thomas Hertel en defensa, i el capità Guillem Jou, que va aprofitar els minuts que va ser a pista després de tenir poca presència a l'equip durant aquesta temporada. Y luego Guillem pues ha aprovechado la oportunidad. Aquí el baloncesto es menos hablar y aprovechar las oportunidades. Él estaba ahí, se preparó muy bien y ha jugado un partido muy bueno. Creo que por eso es el capitán, ¿no? Ha dado un ejemplo de lo que es no estar convocado, aguantar, seguir trabajando y cuando tienes la oportunidad aprovecharla. De eso se trata jugar al baloncesto. Més enllà de la victòria, la 13a de la temporada a Lliga CB, la dada per recordar són les 900 assistències de Dani Pérez a la Lliga CB, que en va fer 11 davant dels gallecs. I avui el Baxi Manresa ha informat a través de les seves xarxes socials que Armel Traoré té una lesió a un cartílag d'una ròtula, en concret a la dreta. Per altra banda, Retino Basohan no haurà de passar pel quiròfan per tractar-se el trencament al nas provocat per la trompada de colze que li va donar Hertel durant la victòria de diumenge contra el Leima Corunya. Preocupa més el cas del jugador francès, del qual Diego Campos ja va dir diumenge en roda de premsa que després del partit contra els gallecs es podria allargar la seva recuperació. El club no parla de terminis, però la lesió de cartílag de genoll sol ser bastant complicada i veurem com afecta l'adaptació d'un jugador acabat d'arribar. Demà el Baxi Manresa torna a la competició sense gairebé tenir temps de descansar. L'equip ha viatjat ja a Izmir, Turquia, per disputar la 4a jornada de la Basketball Champions League contra el Petkimspor. Les possibilitats del Manresa a Europa passen per aconseguir la victòria contra el conjunt turc carregat de jugadors americans que poden complicar el partit a un Manresa amb lesionats. Marc Estany, membre del cos tècnic del Baxi, ens parlava de com és el rival d'aquest proper partit. Sí, és un equip bastant incòmode perquè té jugadors molt perillosos en 1 contra 1. Aquí ja ho han demostrat, no? Van estar molt encertats i realment són jugadors difícils de parar, especialment els exteriors. I després tenen un bon equilibri entre la línia exterior i la línia interior amb els seus interiors, David Chenique, Iau Williams.
Les baixes del Manresa són les que ja arrossegaven el partit contra el Leim Corunya, Traoré i Massa, i se'ls hi afegeix, evidentment, Obasohan arran del nas trencat que li va causar Ertel en el partit d'ahir. L'equip haurà de fer un pas més per sobreposar-se a aquests contratemps. Una mica el que vam fer ahir, sobreposar-nos a les baixes i fer un pas endavant i ser fidels al nostre estil, intentar jugar a un ritme alt, ser agressius en defensa i sobretot compartir la pilota i mentalment doncs, estar preparats per sobreposar-nos a moments, ja perquè hi haurà moments bons i moments complicats, doncs estar allà units i junts per sobreposar-nos a aquests moments. El partit es disputarà a les 6 de la tarda, una pista on l'ambient es preveu calent, com sol passar amb els equips turcs. I parlem ara de la tercera federació. El duel que enfrontava primer contra segon classificat del grup CA acaba amb derrota del Club Bàsquet Navàs davant de més de 700 aficionats que omplien la grada del pavelló municipal. Tot i perdre per 79 a 86 davant l'Hospitalet, els navassencs continuen líders amb una victòria de marge respecte al conjunt del barcelonès. El Navàs està patint canvis en la plantilla. Per una banda, la baixa per lesió de Santos, que s'haurà de sotmetre a una operació de lligaments del genoll, es perdrà el que queda de temporada. També cal sumar la marxa de Deng Mayot. La notícia positiva és la bona adaptació del nou fitxatge Àngelo Alexandre, que davant l'Hospitalet va fer un bon partit. Veurem si l'equip pot retrobar-se amb la victòria aquest cap de setmana contra el Club Bàsquet Vic, un altre rival de la part alta de la classificació. Mentrestant, el Motor Cadí Manresa aconsegueix sumar una important victòria contra el líder del grup CB de tercera federació. El filial manresà es va imposar al Mollet per un ajustat 79 a 74 al Nou Congost. Pau Del Tio, entrenador del Manresa, es mostrava satisfet per aconseguir aquesta victòria contra un dels equips més forts i experimentats de la categoria. Estic molt content perquè els jugadors van ser capaços davant d'un equip com el Mollet, amb molta experiència, molt físic, sobretot a les posicions interiors, però també a les posicions exteriors. Doncs, va mostrar caràcter, no? I va fer, com estem fent durant tota la temporada, partit a partit, doncs, pas endavant, no? Mostrant que som un equip jove, però amb jugadors amb ambició i amb ganes de dia a dia fer millor les coses. I mentrestant expliquem que Jan Pomarola, amb 20 punts i 7 rebots, va ser el jugador més destacat del filial manresà. La victòria situa l'equip en segona posició a només una victòria dels ballesans. Dissabte l'equip visitarà el Quarter de Huerva aragonès. A Supercopa Catalunya, el Manresa Club de Bàsquet Femení guanya per 53 a 62 a la pista del Club Bàsquet Roser i suma ja 19 victòries en 20 jornades. Les rosades es mostren superiors a un rival potent, però que encadena una mala dinàmica de resultats aquesta temporada. Mariona Teixidor va ser la màxima anotadora de les bagenques amb 14 punts i, a més, hi va afegir 16 rebots. Al cap de setmana rebran la visita del Club Bàsquet Femení Cerdanyola. A Copa Catalunya, el Petro Pinto Asfe s'imposa per 57 a 49 al Club Natació Terrassa en un duel directe per allunyar les santfruitosenques de la part baixa de la classificació. Una bona segona part va permetre a les jugadores de l'Asfe encarrilar un partit on les agarenques van lluitar fins al final. Màrius Bonjorn és entrenador de l'Asfe. La veritat és que va ser un partit que va començar amb força igualtat, els dos equips prou encertats amb atac. La prova és que el primer quart va tenir una anotació prou alta i sí que el segon quart va tenir com dos meitats. Una primera que semblava que el Terrassa agafava la iniciativa, però després d'un temps mort que vam col·legir un parell de coses, sobretot en quant a energia defensiva i amb agressivitat, amb atac, que estaven sent com molt toves, vam fer un 16-0 que ens va permetre arribar a la mitja part guanyant d'11 i ens vam endur una victòria que ens deixa amb una tranquil·litat que ens feia molta falta.
Aquesta és la 9a victòria de l'ASFE en 20 jornades i permet situar l'equip també en 9a posició. A Copa Catalunya, però masculina, el Club Bàsquet Artés cau derrotat per 56-65 contra l'Associació Esportiva Minguella, que es consolida en el lideratge del grup. L'Artés veu com els dos primers classificats s'escapen a 2 victòries de diferència i continua com a tercer classificat, empatat contra el filial del Vic, el proper rival que hauran de visitar. Eduard Mas va ser el màxim anotador dels rogencs amb 11 punts. Parlem ara de primera catalana. Al grup 2 tenim un derbi vegenc aquest cap de setmana. No hi va haver sorpreses i la Salle es va imposar a la pista del Santpedor per 46-79. Escoltem les valoracions dels dos entrenadors. Per una banda, Miquel Castillo, del Santpedor, i tot seguit a Toni Mañoses, entrenador de la Salle. El partit d'aquesta setmana nosaltres l'agafam amb força il·lusió perquè era un partit contra la Salle, que ens coneixem, que tenim amics i coneguts a l'equip rival. I era un partit que durant la setmana ens motivava. El primer quart ja ens va deixar de motivar perquè ens van fer un parcial de 30-8, ells van pressionar molt bé la pilota, ens van ofegar bastant el joc de sortida amb la seva pressió. Nosaltres no vam agafar els tirs que haguéssim volgut agafar per falta d'agressivitat ofensiva i control del joc. Doncs va ser un partit on nosaltres vam començar molt bé. Al primer quart ja penso que vam sentenciar el partit amb un parcial de 8-31. I res, a partir d'aquí va ser anar augmentant la diferència, anar-la mantenint i vam estar amb molt bé d'intensitat, vam poder córrer, vam ficar de fora i Santpedor en cap moment va trobar el seu lloc al partit. Ara la Salle se situa 7a a la Lliga amb 12 victòries i és l'equip vegenc més ben situat. El Santpedor és tercer per la cua. Mentrestant, el Club Bàsquet Vilatorrada va caure per un ajustat 76-74 a la pista del Club Bàsquet Sant Nicolau. Els de Sabadell són els líders del grup i van suar de valent davant d'un bon Vilatorrada. Roger Solenou és l'entrenador de l'equip. Van fer molt bon partit, la veritat, tota l'estona ficats al partit, sobretot a nivell defensiu, on vam plantejar diferents alternatives defensives que ens van permetre estar al partit tot moment. És veritat que sempre estàvem 5-6 punts per darrere, però a l'últim quart ens vam aconseguir posar per davant i a l'últim minut, perdent de 2, vam tenir un triple alliberat per guanyar, però no va entrar. Seguir treballant per intentar guanyar la propera jornada. Els de Sant Joan són 9ens amb 10 victòries en 20 partits, mateix balanç que el Club Bàsquet Castellet, que es queda 8è després de perdre contra el filial del Mollerussa a domicili per 60-54. Els ànims són diferents que Vilatorrada, que el del Club Bàsquet Vilatorrada, i Dídac Vidal lamentava haver ensopegat en aquest partit. Doncs la visita a Mollerussa se salda amb una derrota, dolorosa derrota diria més, davant d'un rival que va fer les coses molt ben fetes i a nosaltres segurament ens va poder una mica la pressió de saber que si guanyàvem pràcticament teníem la salvació assegurada i els nervis, les males preses de decisions, falta de resposta davant dels problemes que ens va plantejar Mollerussa va fer que al final perdéssim de 6 punts. I com veieu, Castellet, Salle i Vilatorrada es troben a la part mitja de la classificació i els 3 equips estan a punt de confirmar la permanència. Empatats entre ells estan, de fet, tant el Vilatorrada com el Castellet. I tanquem l'apartat de bàsquet recordant que el Turion Asfe Sant Fruitós va perdre el seu partit a segona catalana contra el SIC. No hi ha manera de retrobar la victòria. Aquest cap de setmana fins i tot van acabar perdent a la pròrroga després de fer un partit molt complet contra un equip de la part alta de la classificació. Ens ho explicava Sergio Hormigo, entrenador de l'equip. Partit igualat al d'aquest cap de setmana, on aconseguim anar per davant fins a mitja part durant tot el partit. A final del quart empatem el partit i ens fan a la pròrroga. La pròrroga ens castiga un 13-3 i fa que perdem el partit. No vam ser capaços d'estar constants durant la pròrroga i ens va matar el partit.
Veurem si l'equip pot sumar una victòria aquest cap de setmana. Torn de parlar de futbol perquè el Centre d'Esports Manresa suma un valuós punt davant del Reus, el líder del grup 5 de tercera federació, després d'aconseguir empatar 1 al Congost. El conjunt blanc i vermell va aconseguir frenar un Reus que no es va trobar còmode a la capital del Bages. Tot i dominar el partit, els reusencs no van gaudir de moltes ocasions clares de gol. El Manresa va aprofitar una jugada aïllada per avançar-se al marcador, de fet, amb gol d'Isma Fajira al minut 9 de joc. Però Marc Grau va empatar 10 minuts més tard, caçant una segona jugada després d'un refús del porter Òscar Pulido. Tot i que a la segona part tots dos equips van tenir opcions per desfer aquesta igualada, el marcador ja no es va moure. Miquel Azparren és entrenador del Centre d'Esports Manresa. Hostia, me quedo con la sensación que hemos quedado el equipo con que podíamos haber ganado 2 puntos o que queríamos haber ganado esos 2 puntos que no hemos conseguido. Sí que es verdad que el líder hace muchas cosas bien para ir líder, que hemos conseguido cortar no sé si una racha o un ritmo de juego aplastante con los rivales que estaba teniendo y que, bueno, ellos han tenido sus momentos, nosotros los nuestros y... El resultat deixa el Manresa 5è en zona de play-off amb només un punt de marge respecte al 6è classificat, el Tona, que és el primer equip que no està en aquesta zona de play-off. I el Reus es manté per la seva banda el líder a 6 punts del filial del Girona. Els bagencs ja sumen 17 jornades sense guanyar, però es mantenen a la part alta de la classificació. El punt sumat contra els líders pot ser una injecció de moral pels pròxims partits. Queríamos ir a por la victoria, lo hemos intentado, yo creo que a momentos mejor, peor, creo que a momentos podíamos dar ese paso adelante de quedármela, de tenerla, de no fallar ese primer pase, pero bueno, el equipo lo da todo, sigue transmitiendo, sigue muy vivo y sigue queriendo buscar la victoria, que nos vamos a centrar en ello y mucho esta semana que viene. Diumenge a les 12 del migdia l'equip visitarà el camp del Club Futbol Cerdanyola, un equip que està lluitant per sortir de la zona de descens. A primera catalana, el Gimnàstic de Manresa no es veu afectat pel canvi a la banqueta i guanya amb un contundent 0-4 al camp del Juneda. Els escapulats es van avançar amb un gol matiner de Rowdy James Wilbank al minut 3 de partit. A la represa, Albert Tolosa marcava el segon i Wilbank, de nou, tornava a veure porteria per marcar el tercer al minut 56 del partit i encarrilar-lo. Tolosa va tenir temps de fer també un doblet marcant al minut 77 de partit. Marc Gómez és membre del nou cos tècnic del Gimnàstic de Manresa. El Juneda ens ha plantejat un bloc mig amb un 4-4-2, però sense acabar de pressionar del tot els nostres centrals, fet que ens permetia filtrar passades per dins, obrir el camp i generar superioritats tant per dins com per fora. Fet d'això, ha arribat el gol bastant aviat en una jugada per banda dreta, on Rowdy ha rebut dins l'àrea, ha pogut fer un retall cap a dins i amb un tir a baix al pal ha definit bé. Al final, un molt bon partit per part de tots els jugadors, amb el domini i amb molt bones sensacions per part de tot l'equip. Tot i la pressió rival, el Manresa ha dominat el partit amb una bona circulació de pilota. L'equip afronta bé, doncs, al final de temporada, després de la marxa de Quico Parcerisses, fitxat pel Mollerussa. Roger Giribet, màxim responsable esportiu del club, explicava a l'Esport i Punt de divendres per què van optar per no agafar un relleu com a entrenador i crear un equip conjunt amb membres del futbol base a la banqueta. Que de cara a aquesta temporada no incorporem ningú, perquè al final pensàvem que incorporar un nou entrenador a l'estructura que no conegués els jugadors quasi seria més perjudicial per l'equip i perquè com que només queden 10 jornades, tot i que estiguem competint per estar entre els dos primers, perquè el primer lloc ja és inaccessible, doncs que el millor era ficar gent de la casa, formar un equip de treball d'entrenadors que coneguin els jugadors, involucrar-nos tots, arromangar-nos i ficar-nos el mono de treball. El Gimnàstic de Manresa ara mateix se situa tercer, a 8 punts del Júpiter, segon classificat, amb 39 punts, i ara mateix seria el millor tercer classificat de primera catalana, però per diferència de gols només, i aniria al play-off descens a Lliga Elit.
Mentrestant, en aquest mateix grup de primera catalana, la Pirinaica ensopega a casa empatant contra l'Artesa de Segre i cau a la 5a posició. Els de l'Amión rescaten un punt al temps afegit. Tot i dominar l'enfrontament i tenir ocasions clares de gol, va ser el conjunt de la Noguera qui es va avançar al marcador amb gol de Nicolás Arias. L'Artesa estava en necessitat de punts, ja que es trobava en zona de descens i va sortir a resistir. De fet, i podem dir fins i tot a perdre temps, davant de la Pirinaica. Romans Carrillo explicava que ha estat un resultat agredolç. Empat agredolç, més agre que dolç. Primer perquè jugàvem a casa i crec que a casa ens hem de fer encara més fort del que ens hem fet fins ara i hem de perdre molts pocs punts si volem optar a aquesta plaça, a aquesta tercera posició que podria donar accés al play-off. En segon lloc, perquè crec que jugàvem contra un rival de la part baixa, tot i que ara mateix, doncs, en aquestes alçades de temporada, són rivals que es converteixen encara en més perillosos i més difícils de batre, perquè al final es juguen perdre una categoria. Al minut 92, Jesús Peñarrubia marcava el gol de l'empat, sumant un punt valuós que manté invicta la Pirinaica aquest 2025, de fet. Carrillo explicava que aquest punt potser pot ser molt important al tram final de temporada. Però li hem de treure la part dolça a tots. L'equip no es va rendir fins al final, va aconseguir treure un punt que a lo millor a final de temporada ens en recordarem d'ell de manera positiva i la sensació que va deixar l'equip és de que es va buidar, de que s'ho va deixar tot i crec que aquesta és la tònica que seguirem fins al final d'intentar no perdre cap partit, de no donar-lo per perdut fins que l'àrbit xiuli al final i donar-nos absolutament tot en cada jugada i en qualsevol escenari per aconseguir els 3 punts. La Pirinaica va generar, de fet, moltes ocasions i va perdonar de cara a porteria davant d'un rival amb un joc molt especulatiu i que va celebrar el punt obtingut. A segona catalana, el grup 4, el joanenc, aconsegueix una important victòria contra el Vilanova del Camí, un dels equips amb millor dinàmica aquestes últimes jornades. Els santjoanencs van guanyar per 0-2 i es mantenen a 2 punts del Ripollet, el líder del grup que tampoc va fallar aquest cap de setmana. Eloi Obres és l'entrenador del joanenc. Com ja suposàvem, partit complicadíssim, que no vam poder desencallar fins ja passada, la meitat de la segona part, ja que ens van esperar amb un bloc baix de 10 jugadors, en què cada cop que tu perdessis la pilota t'intentaríem penalitzar picant espais molt ràpid i vulguis o no aquest tipus de proposta. Jo crec que aquestes categories i en el futbol en general actualment fan molt mal i igualen els partits. O sigui, la part més positiva és que la victòria és molt potent perquè no els deixen tenir cap ocasió en tot el partit. Noel Olmedo va obrir la llauna finalment al minut 77 de partit i Valentí Prieto sentenciava al minut 89. Qui no va poder sumar cap punt va ser el Navàs, que va perdre per 1-4 contra el Gironella. Joan Martín va marcar el gol local des del punt de penal. Els navassencs ja són coers amb 16 punts a 6 de la salvació. I el grup 5, el Cardona, guanya un duel directe per l'ascens contra el Balàfia de Lleida per 1-0. El gol de Joan Viladomat de jugada assajada al minut 70 de partit donava una victòria que despenja definitivament els del Segrià per la lluita per l'ascens directe i manté els cardonins en segona posició a 4 punts de l'Alpicat, el líder. Joan Coromines és l'entrenador del Cardona. Vam tenir moltes més ocasions de gol i amb una acció de pilota parada, amb una falta lateral, el nostre davanter, el Joan Viladomat, va marcar de gol de cap i vam aconseguir uns 3 punts molt importants per continuar en la segona posició i encarar aquesta setmana que ens ve el Trem a casa. Esperem seguir sumant de 3 en 3. En aquest mateix grup, el Solsona va caure derrotat contra el tercer classificat, el Targa, per 1-3. El gol inicial de Sergi Sánchez feia pensar que els solsonins podien donar la sorpresa, però els visitants van imposar-se sent més resolutius de cara a porteria. Ara els solsonins cauen a la 11a posició, però es mantenen a 8 punts de la zona de descens.
Catalana, el fruitosenc aconsegueix una victòria important que catapulta l'equip fins a la 5a posició. Al grup 8 tot està molt igualat i cada victòria és decisiva per situar-se a la part alta de la classificació i allunyar-se del temut descens. Els verdiblancs van guanyar el Can Parellada per 4-1. Sergi Suárez va ser el primer en marcar gol pel conjunt verdiblanc al minut 5 de joc, però no va ser fins a la segona part que el partit es va decidir. Ignasi Sala marcava el segon gol al minut 58 i el partit semblava controlat, però a 10 minuts del final el Can Parellada retallava distàncies i feia patir el municipal de Sant Fruitós. Tot i així, el fruitosenc va saber reaccionar i marcava 2 gols més, obra de Marc Gustens i Àlex Piedra. Nacho Torres és l'entrenador de l'equip. Victòria a casa davant un rival molt difícil com el Can Parellada i ens treia una miqueta aquesta ratxa negativa que portàvem dels partits al nostre camp, que no aconseguíem la victòria ni fer un bon joc, i aquest de cap de setmana vam aconseguir les dues coses, fer un molt bon partit, molt complet, dels més complets de la temporada segurament en totes les línies, i aconseguir aquesta victòria que ens dona confiança. Després de l'última derrota contra Avinyó que va crear algun dubte, doncs això ens torna a posar una miqueta en una bona línia. L'equip segueix entrenant bé, com sempre, i amb ganes d'aquesta setmana visitar Castellbell i a seguir amb aquesta ratxa. Ara l'equip és 5è amb 30 punts, lluny de l'ascens, que és gairebé impossible, però la victòria allunya l'equip d'un descens que cada cop es veia més proper. El Natació Sabadell i el Covisa Manresa, a futbol sala, han disputat un molt bon partit aquest diumenge, sobretot a la segona part, amb uns últims 10 minuts espectaculars per la gent que estava a la grada i plens d'incertesa i patiment per les dues banquetes, en què finalment es van imposar els ballesans per 5-4. Edu Blanco, entrenador del Covisa, lamentava que l'empat s'escapés a l'última jugada. Hem pogut marcar el 5-5 amb una acció que el porter ha parat 2 vegades al terra i hem donat el pal, però no ha sigut. Crec que el resultat just hauria sigut un empat, tot i que hem dominat el partit molta estona, però al final no ha pogut ser. Crec que el rival mentalment i anímicament ha estat molt superior a nosaltres i nosaltres a aquest punt d'estar per davant el marcador, després per darrere i refer-te no hem aconseguit i ens ha passat factura. A pensar ja en el duel de Copa de dijous i en el duel del cap de setmana contra Ripollet. El partit ha estat marcat per la intensitat i les expulsions, 3 en tot el partit, 2 pel cantó vallesà i 1 per la banda manresana. Tot i la derrota, el Covisa Manresa es manté quart amb 2 punts de marge respecte al primer equip que queda fora de la zona de play-off descens. A tercera nacional, qui no falla és el futsal Vilomara, que guanya per 7-1 a una Esparreguera que lluita per la salvació. A més, la jornada afavoreix els del Pont i amplien la distància al capdamunt de la classificació, situant-se a 4 punts del segon. Jordi Antón és membre del cos tècnic del futbol sala Vilomara. Todos los partidos son muy duros y tenemos que seguir. Y tenemos la suerte de que CCR empató contra Vilatorrada 2-2 y San Juan de Espí contra Andorra. Y eso que vinieron los jugadores de la Andorra, vinieron de jugar en Portugal con la selección andorrana el viernes. Llegaron justo para el partido y aún así pues la sorpresa es que ganaron el partido, la verdad, y a nosotros nos ha venido perfecto. Y ahora nada, esperar al Monistrol esta semana, que iremos a visitar al Monistrol a su casa. Un dels rivals per l'ascens, com explicava Jordi Antón, el CCR de Castelldefels, van sopegar contra un Atlètic Vilatorrada molt en forma. Els jugadors de Miquel Bonilla es troben en una gran dinàmica i van aconseguir empatar 2 contra un dels equips més durs del campionat. Israel Ruiz és el segon entrenador del Vilatorrada. Partit molt intens contra un equip molt potent de la categoria, amb un joc tant de pivot com de 4 molt ben treballat. Degut a que ara mateix estem en un bon nivell, ens vam avançar al marcador al poc de començar el partit i en 4-5 minuts bojos capgiren el marcador i segona part aconseguim el 2-2 definitiu jugant de 5 a falta d'un parell de minuts. I 2 punts molt importants en una pista complicada. Continuem treballant
intentant assegurar la categoria el més aviat possible. La mala notícia és la derrota per 7-2 del Monistrol, que veu com la mala dinàmica de resultats la costa a la zona de descens. De fet, el seu botxí, el Balaguer, és l'equip que es troba en zona de possible descens i ara se situa a només 8 punts dels monistrolencs. Marc Miquel és el capità de l'equip. Desastre, el titular seria un desastre. Vam anar amb bastantes baixes, amb 3 canvis, o sigui, amb 7 jugadors. Tampoc és excusa, però bueno, és un fet. I res, la primera part, un dels equips de la part baixa ens va passar per sobre com si fos el líder, que juguem aquesta setmana, curiosament. A la primera part 6-0, no vam plantar cara en cap moment, et diria jo. L'ocasió més clara va ser un doble penalti que van al pal, però vam estar totalment desapareguts. Ja et dic, un 6-0 és algo molt greu. Ara ja només queden 10 jornades de competició. El Monistrol arriba en hores baixes al derbi del cap de setmana contra un Futsal Vilomara, que a més és el líder del grup, com explicàvem. I encetem l'últim bloc informatiu parlant d'hoquei patins. Les jugadores del Club Patí Manresa sumen una important victòria per 5-6 a la pista del Reus Deportiu, un rival directe per la salvació. Susana Pandavendes és l'entrenadora del Club Patí Manresa. Bueno, por fin llegó la ansiada victoria por 4-3 en Reus, una pista muy complicada en la que el equipo local está sacando puntos también. Y bueno, ya era un tema más mental que otra cosa, que de clasificación, que todavía quedan 8 jornadas, queda mucho tiempo para poder estar arriba o abajo o por el medio. Todavía no está nada decidido, pero esto es una inyección de moral para seguir y para recibir ahora el Mataró en casa con ganas de que se queden los 3 puntos en Manresa. Recordem que els últims 4 classificats juguen al play-out de descens i ara mateix les manresanes són terceres per la cua a 2 punts de la salvació. Els 4 millors equips que no siguin filials també seran els que disputin el play-off descens. Encara li queda una mica lluny aquesta fita al conjunt manresà. I el waterpolo de la comarca està de dol. Òscar Reyes Olivera ha mort aquest passat dissabte als 44 anys, segons ha informat el Club Natació Manresa a través de les seves xarxes socials. Rey Olivera es va formar al Club Natació Manresa, però va fitxar pel Natació Sabadell el 1996, on va transcórrer la pràctica totalitat de la seva carrera. I l'equip amb el que va despuntar, guanyant fins i tot 2 copes i 2 supercopes d'Espanya. Durant aquesta etapa va ser també internacional amb la selecció espanyola en 51 ocasions. Amb la selecció va aconseguir el bronze a la Lliga Mundial i la Copa del Món, així com també en el Campionat d'Europa de Belgrad del 2006. També va participar en el Mundial de Montreal del 2005. Com explica el Nació Manresa, Rey Olivera vivia actualment a Santpedor. Deixa dona i fills. La Federació Espanyola de Natació també ha lamentat la seva pèrdua a les xarxes socials. Tanquem el sumari informatiu explicant que la saltadora manresana Ona Bonet s'ha proclamat campiona d'Espanya sub-20 a l'imposar-se en la final del concurs d'altura del Campionat d'Espanya sub-20 de pista curta que s'ha disputat durant aquest cap de setmana a Salamanca. Bonet s'ha imposat saltant el llistó per sobre del 1,83 m, amb un concurs net superant a la primera totes les altures. Doncs passen ara mateix 4 minuts de les 8 del vespre i d'aquí uns minuts tornarem començant aquest especial d'entrevistes vinculades a la final de la Copa Col·legial Catalunya Central que es disputarà aquest divendres al Nou Congost de Manresa.
Doncs passen 8 minuts de les 8 del vespre. Arrenquem no tertúlia avui, sinó entrevistes. Doncs, com explicàvem al principi del programa, aquest divendres es juga al Nou Congost la final de la Copa Col·legial. Avui tindrem representants dels 4 finalistes i el seu director, el David Garriga, que el tinc aquí al costat. Hola, David, què tal? Hola, bona nit. Molt enfeinat, suposo. Una miqueta. Molt bé. Si et sembla, primer, David, veig que ens vens ben acompanyat. Comencem a parlar amb les jugadores i entrenadors d'aquesta final femenina que hi haurà al Nou Congost. M'acompanyen aquí a l'estudi la Carla Romero i la Irene Pinzolas, jugadores de la Joviat. Hola, noies. Hola. Què tal? Nervioses per divendres? No. No? No, de moment no. Molt bé. I també m'acompanya via telefònica l'Àngel Gómez. Ell és l'entrenador de l'Escorial de Vic, l'entrenador de l'altre equip finalista. Hola, Àngel. Hola, bona tarda. Mira, Àngel, aprofito que et tenim aquí via telefònica per preguntar-te una mica com decidiu des de l'Escorial apuntar-vos a aquesta Copa Col·legial Catalunya Central. Doncs mira, l'any passat ja ho vam estar valorant, però vam anar una mica tard, tampoc hi havia el format de Catalunya Central i ens va semblar que era massa, i aquest any que vam veure que introduint aquest nou format amb equips de les comarques del voltant, doncs vam dir que endavant i ens ha sortit prou bé. Molt bé, heu arribat a la final. Em pregunto si vosaltres teniu equip de bàsquet al centre educatiu o si heu agafat alumnes. Com ho heu organitzat tot plegat? No, a l'escola no hi ha equip com a tal i, bueno, dels diferents cursos vam valorar a partir de tercer ESO obrir-ho a tots els alumnes que volguessin participar i vam muntar tant equip masculí com femení i endavant. Molt bé, veig que de moment ha anat bé. A nivell de valors, què us va seduir de la iniciativa? Què us aporta com a centre educatiu a participar en aquesta competició? Bueno, més enllà dels valors que transmet l'esport en qualsevol dels seus àmbits, al final és una altra manera diferent de tenir contacte amb els teus alumnes, més enllà d'estar a les aules i viure experiències diferents que realment fins ara han sigut molt gratificants. Molt bé, no sé si has vist jugar el teu proper rival, la Joviat. Alguna coseta hem vist, sí, alguna coseta hem vist. Alguna cosa que et faci patir, alguna cosa destacada del rival? Bueno, al final, fins fa 4 anys eren un club molt referent del bàsquet femení aquí a la zona i tenen grans jugadores que ara juguen al Manresa femení, si no m'equivoco, i evidentment serà una cosa molt complicada, però amb moltes ganes de fer-ho. Doneu el favoritisme a la Joviat, veig. Bueno, sé que tenen grans jugadores, nosaltres també en tenim, però sé que tenen grans jugadores. Molt bé, per tant, serà durillo, sí. No sé si ens pots explicar una mica, per la gent que no us hem vist jugar, com jugueu, quina mena de bàsquet, com descriuries la manera que tenen de jugar el teu equip? Bueno, nosaltres fins ara és veritat que dels 3 partits que hem jugat, 2 ens hem menjat una zona tot el partit i llavors tot això canvia molt les coses, però ens agrada molt el bàsquet vertical, al final crec que és el que genera més espectacle i a nosaltres ens agrada el show i sí que en aquest sentit busquem la verticalitat i no encantar-nos gaire. Les normes, per exemple, de que l'àrbit no toqui la bola afavoreixen a tot això i, per tant, intentem aprofitar-les. Molt bé. Alguna jugadora referent? Si no ens ho dius, li preguntaré al David aviam quina jugadora destacaria de l'equip. Del nostre? Del vostre. Sí, bueno, suposo que si mireu els números fàcil de veure, però sí, tenim jugadores com la Júlia Vila que juguen en un júnior Inter o júniors de primer any com la Clàudia o inclús cadets com la Laia Mondó, que realment són noies amb molt potencial i ho demostren a cada partit que juguen. Les teves rivals ara aquí, la Carla i la Irene, van fent que sí amb el cap. Veurem com va aquest partit. Àngel, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i esperem que vagi bé la final i que la gent que s'acosti al Nou Congost gaudeixi d'un bon espectacle. Segur que sí, espero que així sigui i ens veiem divendres al Congost. Moltes gràcies.
A veure, ara Carla, Irene, ja em centro en vosaltres, així hem fet primer l'entrevista telefònica i expliqueu-nos com decidiu, la Joviat ja fa uns quants anys, no?, que juga en aquesta Copa Col·legial. Sí, bueno, aquest ha sigut el nostre segon any. Vam començar l'any passat que ens vam apuntar al límit i, bueno, va ser decisió dels grans de l'any passat. Molt bé, i vosaltres heu agafat aquest relleu, jugueu a bàsquet habitualment, vosaltres dues? Sí, nosaltres i tot l'equip, no hi ha ningú que no jugui o que no hagi jugat a bàsquet. Amb això tenim molta sort. Moltes venim del que era la Joviat, que ara és Manresa, i sí, estem totes en actiu. Esteu jugant al Manresa Club de Bàsquet femení? Sí. Bueno, i algunes que són de l'ASFE, són Fritós... Sí, dos que són de l'ASFE. No és que sigui tot l'equip del Manresa Club de Bàsquet femení. Com ha estat l'experiència de jugar a la Copa Col·legial? Vau debutar aquest any, l'any passat no jugàveu, no? Sí, vam jugar. Què és això, aquest format diferent de no jugar amb clubs, jugar a l'escola, com ho heu vist? Bueno, jo, per mi, jugar portant el nom de la meva escola a la samarreta és especial, perquè al final és l'escola que m'ha vist créixer i a més jugar amb les meves companyes de curs també és molt xulo. Bueno, sí, per mi, de fet jo jugava abans, vaig haver-ho de deixar perquè vaig patir una lesió i aquesta oportunitat m'ha fet poder deixar el bàsquet d'una manera més guai de la que vaig haver-ho de deixar i jugar amb totes les meves companyes és molt divertit, és una oportunitat molt guai, la veritat. Clar, tu ara no estaves jugant, doncs, arran d'aquesta lesió i la Copa... I ara que ja m'he recuperat, he pogut poder tornar a jugar a bàsquet i per mi és molt especial, la veritat. Molt bé, i seguiràs, et tornaràs a apuntar a jugar a bàsquet? Bueno, és que ara ja ve la uni, llavors, clar, és difícil. Llavors ha sigut l'oportunitat justa i per poder-ho retomar. Molt bé, ens agrada saber aquestes intrahistòries, diguéssim. I més enllà d'això, com veieu la final? Sou favorites o què? A veure, jo la final la veig bé, venim amb experiència l'any passat, crec que ens va sentar molt bé guanyar el Peguera l'altre dia, ens vam treure l'espina aquella de perdre d'un, i jo la veig bé. Sí, anem molt confiades, la veritat que sí. Bueno. Havíeu perdut contra el Peguera i vau fer repesca? Sí. Funcionava així, no? Més enllà d'aquesta revenja, tindreu el factor pista a favor. Gent de Manresa, no sé si des de l'escola heu preparat, a més teniu l'equip masculí també a la final, si s'ha preparat alguna cosa per intentar portar el màxim de gent possible al Congost. Sí, bueno, a l'escola, clar, al tenir els dos equips estem, en teoria, de venir bastanta gent i volem que hi hagi bastanta gent, omplir el Congost i que es visqui d'una manera així a lo grande, però sí, en teoria sí. Doncs estarem al cas de com va aquesta final femenina. Amb Carla, Irene, moltes gràcies per ser aquí a l'Esport i Punt. A tu, bona nit. Doncs nosaltres ara fem una petita pausa, recol·loquem els jugadors de la final masculina aquí a l'estudi i res, tornem d'aquí uns minuts.
Passen ara 20 minuts de les 8 del vespre i comencem la segona entrevista d'aquesta final de la Copa Col·legial Catalunya Central. Per una banda, m'acompanyen l'Arnau Junyent, de l'Institut Gerbert d'Aurillac, i el Pol Villalonga i l'Eric Soler, també de la Joviat, que s'ha classificat també a l'equip masculí per la final. Hola, nois, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Primer, mira, Arnau, ja que estàs en minoria, començo amb tu. Explica'ns una mica com decidiu a l'Institut d'aquí Sant Fruitós presentar-vos en aquesta Copa Col·legial Catalunya Central. Doncs mira, és el primer any que juguem a l'institut i tot va començar arran d'un grup de nois de l'institut que ens agrada el bàsquet, juguem a bàsquet a fora del centre i vam decidir doncs, ajuntar-nos i fer un equip i li vam proposar al director, li va agradar la idea i es va posar en contacte amb vosaltres i ho vam fer possible. Molt bé. Clar, vosaltres, és el que dèieu, no teniu equip de bàsquet a l'institut i heu fet un equip amb gent de diferents clubs? Sí, la veritat és que la majoria de jugadors som del Manresa, tot i així no juguem al mateix equip, ja que tots són de primer any, jo sóc l'únic de segon any i juguem amb equips diferents, però també tenim algun jugador de la Salle, en tenim 3, em sembla, si no m'equivoco, de la Salle, i els altres són d'aquí, de l'ASFE, del Sant Fruitós. O sigui, heu fet un equip amb gent Manresa, ASFE i Salle. Sí. Déu-n'hi-do. Els companys de la Joviat, Pol, Eric, vosaltres jugueu a l'equip de l'escola, on jugueu? No, nosaltres també, com l'Arnau, hi ha diferents jugadors del Manresa i també n'hi ha uns quants de la Salle i en tenim un del Cornellà. Molt bé, del Cornellà, Déu-n'hi-do. Del Cornellà. Vosaltres, o sigui, jugueu junts amb el vostre rival el proper cap de setmana? Jo i ell juguem junts, sí, portem uns quants anys, des de ben petits que juguem junts. Molt bé. I fins ara. Que hi ha molt pique a l'equip, doncs, veient que sou, durant aquesta Copa Col·legial, suposo que us haureu anat repartint una mica, no? No. O no? Bueno, el típic... Estàveu massa concentrats amb el Manresa, sí. Potser. Molt bé, millor, que si no potser els entrenadors no els hi agrada. Dit això, Arnau, explica'ns com ha anat aquesta competició. No sé si us pensàveu arribar a la final calculant els jugadors que éreu, coneixent una mica els rivals, o us ha sorprès? Doncs la veritat és que estem molt contents. Jo, personalment, l'any passat el que feia era mirar els partits des del TikTok, des de l'Instagram de la Copa Col·legial i veia la Joviat sempre jugar contra la Salle i jo em venien ganes de jugar. I va ser proposar-ho, vam jugar i vam començar per Sant Esteve, si no m'equivoco, que vam jugar aquí al poble. Vam veure un ambient molt maco, ens va agradar molt, ens ho vam passar molt bé i vam guanyar. Llavors vam jugar contra el Súria, a l'Institut Migmunt. També vam anar pujant, ningú confiava en nosaltres, tothom deia ui, contra Esparreguera perdreu, contra el Cairat perdreu, i doncs molt contents i molt sorpresos, ja que ningú confiava en nosaltres, i ara al final ja parlarem a la pista. Molt bé, doncs de moment estàs venint com si fóssiu l'equip tapat, que ningú comptava amb vosaltres. Sí, totalment. No sé si us ho pensàveu així vosaltres, des de la Joviat. Bueno, des del meu punt de vista sí que esperàvem que el Gerbert d'Aurillac fos un rival a una possible final, ja que sabem que és un equip bastant fort i bastant convençat, però també ens esperàvem que l'altre rival fos la Salle, un altre mític derbi, Salle i Joviat a una final, però el Gerbert d'Aurillac és veritat que hi contemplava l'opció que hi pogués ser. Què li ha passat a la Salle aquest any? Vau guanyar vosaltres abans? 2 cops. 2 cops, Sí. Ho ha recordat, ho ha matisat, sap greu, si algú de la Salle ens escolta, esperem que l'any que ve vagi millor aquesta Copa Col·legial. Així doncs, qui creieu que és el favorit d'aquesta final? La Joviat, sens dubte. La Joviat, Vosaltres accepteu aquest paper de favorits? Jo no sé què dir, perquè la veritat és que afrontem aquest partit amb un parell de baixes que són bastant importants, i sí que és veritat que el nostre equip està bastant compensat, tot i tenir aquestes 2 baixes, però no sabem si som favorits. Jo no em decanto per ningú. Arnau, quin és el jugador de la Joviat que et fa més respecte? O dius, ostres, aquest és el més perillós? La veritat és que són tots bons jugadors, però avui justament hem entrenat i ho hem estat parlant i hem parlat del Marc Ros, l'Eric Soler. Mira.
i el número 12, si no m'equivoco, el del Cornellà, el Roger Donat. Sí. Aquests 3 són els que potser Esteu d'acord que són els més perillosos del vostre equip? Sí, és així. Bueno, però hi poden haver sorpreses també. Molt bé. Com que t'han mencionat a tu, us treu una mica la responsabilitat de sobre. Què penseu vosaltres de l'equip de la Joviat? Ai, del Gerbert d'Aurillac? Bueno, pensem que tenen molt bons jugadors, coneixem a la majoria, sí que hi ha el Roger Roses, l'Arnau, també hi ha l'Albert, bueno, aquests els coneixem ja del Manresa i d'aquí, de per aquí els coneixem, però bueno, hi ha alguns que no en tenim ni idea de qui són, però ja ens ho trobarem a pista, o sigui, no tenim un focalitzat que sigui el millor. Molt bé. Teniu jugadors tapats, no us tenen tan estudiats com vosaltres a ells, De sorpresa Arnau. final. Sí. Molt bé. Doncs el que deia abans de la Joviat ens han explicat que tota l'escola està una mica pendent d'aquesta final, que aniran al Congost. No sé si des de l'Institut Gerbert d'Aurillac es farà alguna cosa per arrossegar una mica de gent al Nou Congost aquest divendres. Sí, la veritat no ho he mirat massa. El que sí que sé és que l'Institut sempre ens ha ajudat amb tot el que hem demanat, tema equipacions, inscripcions i tot. I llavors el que sí que he vist des de part de l'Ajuntament, que han creat, junt amb el Nexe Jove, han fet un autobús que em sembla que sortirà a les 5:15, si no m'equivoco, el divendres, per anar cap a la final, i molt content també per part de l'Ajuntament tota l'ajuda que ens està donant. Déu-n'hi-do, doncs, que un autobús, mira, per una cita especial al Nou Congost, clar, vosaltres sou al Manresa, no sé si algú és la primera vegada que juga al Nou Congost. O ja hi havíeu jugat tots? Bé, nosaltres l'any passat vam jugar a la final de la Supercopa contra la Salle i per mi va ser la primera vegada que hi jugava. Sí que és veritat que em sembla que vosaltres... Sí, nosaltres algun cop de Lliga sí que hem jugat. Clar, sent del club té la seva... És normal, però entenc que en els vostres equips hi ha jugadors que, clar, serà algú que no han fet mai. Sí. Sí, jo entenc que els jugadors d'aquí l'ASFE dubto que hi hagin jugat i s'ho agafaran amb il·lusió i amb ganes. Molt bé, doncs moltes gràcies, nois, a les noies també per ser aquí amb nosaltres i fer una mica de prèvia d'aquest partit. Us seguirem des d'aquí divendres perquè tenim programa en directe i esperem que us ho passeu molt bé sobretot i que disfruteu del bàsquet i que doneu espectacle a la gent que s'acosti o que us miri per xarxes. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Molt bé, i nosaltres... I que guanyi la Joviat, si pot ser. Això ja... no sé si és a Ràdio Sant Fruitós el millor lloc per dir-ho, però bé, queda dit. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. D'això, d'aquí una mica tornem amb l'organitzador d'aquesta Copa Col·legial Catalunya Central, el David Garriga. Moltes gràcies.
Doncs falta un minut per 2:15 de 9 del vespre. Comencem la tercera entrevista d'aquesta especial de la Copa Col·legial Catalunya Central. Hem parlat amb els diferents equips finalistes, entrenador, jugadors. Ara ens toca parlar una mica amb l'organització, que ens expliqui com serà la logística d'aquesta final i què hi ha més enllà d'aquest partit, que la cosa no s'acaba aquí. David, bona nit. Bona nit. Hem tornat aquí a l'Esport i Punt. Primer de tot, com va la preparació d'aquesta final? Teniu molta feina des de l'organització? Ara ja comença a estar totes les peces que hem anat tenint ja es comencen a tancar, comencem a acabar el puzzle per arribar el divendres amb tot el puzzle tancat. Era la primera edició d'aquesta Copa Col·legial a nivell de Catalunya Central. Quina valoració en feu? Quin balanç en feu? Més d'una vintena d'equips a diferents centres educatius, no només del Bages, sinó també d'altres comarques de la Catalunya Central i una mica més enllà. Correcte. Per part dels equips que han participat, el nombre ja és molt elevat. Això no t'ho diran perquè als de Madrid no els agrada, però estem al número 5 de més equips de tot Espanya. Recordar que la Copa Col·legial és una cosa a nivell estatal, que hi ha diferents seus a Madrid, Catalunya... Va néixer a Madrid l'any 2007, Barcelona arriba el 2013, Catalunya Central 2025, i amb la primera edició ja ens hem posat en el top 5. I no som una delegació, no som una seu, som una delegació. És a dir, que som menys que una... Sou una subseu, diguéssim, o sigui, s'arriba al segon nivell, que per això les finals serien a Barcelona més endavant. Correcte. Dit això, com... I perdona, i llavors també molt contents perquè hem aconseguit categoria femenina, que amb les altres noves de seus que s'han creat no s'ha aconseguit. Això també és arran de quan se t'apunta un masculí i el femení, i el femení, i el femení, i és un venga, i acabes lluitant, i doncs mira, al final sí, i tot d'arrencada era que no. Suposo que ha jugat a favor que ja hi ha una tradició aquí a la comarca del Bages, sobretot de bàsquet, més enllà del Manresa. Ara veiem que els diferents jugadors jugaven a equips que porten anys i anys tenint competició habitualment de bàsquet. Sí, això també és lo maco, no? Que trobes aquí jugadors que competeixen són companys d'equips entre setmana i cap de setmana, i llavors arriben a la Copa Col·legial i és un... Jo soc més, que soc de la meva escola, soc del meu poble, i llavors és el fet aquest de... Jo soc del Gerbert, jo soc de la Joviat, i a mi m'és igual que jo després jugui amb tu i te la passi i tu fiquis un triple perquè jo t'he fet l'assistència, no? Però jo avui soc del Gerbert, avui soc de Joviat, o avui soc del Vic, no? Molt bé. A nivell més enllà dels propis jugadors, jugadores, centres escolars, entorn, ajuntaments, com han rebut, com s'ha rebut, diguéssim, la creació d'aquesta Copa Col·legial aquí a Catalunya Central? Home, només amb la quantitat d'equips que hi ha, s'ha rebut molt bé. Llavors, a partir d'aquí és intentar penetrar més encara per arribar a més i que l'any que ve, si deia que érem al top 5, poder arribar al top 3 i només deixar Barcelona i Madrid, perquè per nombre d'equips no els podem superar, per nombre d'escoles. Per demografia. Correcte. És a dir, el que ens falta ara, som conscients que a Osona només hi ha hagut 2 escoles, 3 equips, i la Noia també hi ha hagut 2 escoles, l'únic que també estem agafant, diguem-ho així, el Montserratí, que no existeix, però també estem agafant el Montserratí. El Baix Llobregat Nord, diguéssim, que per proximitat ja passa amb competicions normals. Que vindria a ser l'Esparreguera, que és el que hem mencionat abans, i per exemple estem ja tenint noves escoles en el grup de WhatsApp, com l'Olesa, per dir alguna cosa. Entenc, de fet, anava a preguntar si hi ha alguna escola despistada, ja us ha dit que han mostrat interès de cara a l'any que ve. Sí, és així, ja comencem a tenir escoles, tornem a fer trucades, tornem a començar la roda, quan a partir del 14 de març es tornarà a començar. És a dir, tornem a començar, mireu el que hem fet aquest any, mireu no sé què, us voleu apuntar a no sé què, pum, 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 i llavors a partir d'aquí hi ha aquesta roda de l'impuls que et dona el que es fa ara, que acabem el 14 de març, però amb tot el que hi ha de finals extras, i després, al setembre, quan tots aquests professors que t'han dit que, sí, parlem-ho, t'han dit, és que m'han canviat d'escola.
Ho he de tornar a parlar amb el nou director. Bueno, passa'm el contacte del nou, a veure què podem fer, i després tu també parlem amb tu. Coses ja del sistema educatiu que també us fa una mica la guitza. Correcte, això, doncs, aprofitant, vale, si el Súria s'ha apuntat és perquè era l'Oriol Dalmau, que era el coordinador de Joviat de l'any passat. Per tant, també té aquest punt positiu. Mira, dit això, centrem-nos en el divendres. Quan començarà, diguéssim, quan obrireu portes, quan començarà tot el tinglado? Doncs mira, tenim una cercavila preparada, perquè aquí si una cosa a mi m'agrada és anar a lo grande. Molt bé. Vale? És a dir, si no ho fem a lo gran, no ho fem. Llavors, a mi em provoquen molt, i llavors al provocar-me, doncs, jo em deixo provocar, i els dic, volies això? Doncs té això. Vale? Comencem una cercavila des del Passeig del Riu, que vindrà a la Gatzara, que són... Una batucada? No, són uns geganters. D'acord. Tenen un gegant, que és un bisbe, d'aquests que cobra les mans, com els de Solsona, i que pot anar repartint cops de... Molt bé. Cleques, vale? Llavors també ens ve la Bim Bom Band, de Súria, que els vam conèixer doncs, en els 2 partits de Súria. Em fan que sí amb el cap perquè els van patir i els van disfrutar també alhora. Doncs són nanos de tercer d'ESO, al cap i a la fi, que s'han creat ara, i els hi vaig dir, voleu venir? Us voleu fer fotos al Nou Congost de Manresa? Voleu disfrutar-ho? Ostres, doncs sí, doncs fem-ho, i ja està, i així és com han vingut. Vale? I en principi estic esperant els permisos d'Ajuntament, que avui m'ha trucat policia local i encara no m'ha acabat de tancar, però la idea és tan senzilla com anar des del Passeig del Riu fins al Congost. Si no podem anar per carretera, anirem per la part interna, i ja està. I si es pot anar per carretera perquè són 300 els de Joviat, doncs anirem per carretera, ni que això no, ja està. Estan assabentats ja els de la Joviat que hi haurà aquesta cercavila. Podeu parlar, nois? Sí, ja ens ha comunicat el Garriga aquests últims dies, i ara estem a l'espera de tota la gent que pugui venir. Molt bé, doncs sembla que de moment tindràs mínim la gent de Manresa, algú tindràs a la cercavila, David. Jo he dit que vinguin l'equip masculí, l'equip femení que estigui escalfant a pista, i que vingui el masculí com a mínim a fer la cercavila. A la cercavila, no? Dit això, cercavila, què teniu preparat? No sé si abans del partit hi haurà algun acte, alguna cosa al pavelló mateix. Ja. Sí, com diu el nostre fotògraf, que el tenim aquí, el Gabriel, ens diu que això és... L'Estar no, em diu la... Ara no m'ho dirà, estarà callat. Ara dic que hi ha un company del David aquí, el fotògraf de la Copa Col·legial a l'estudi. És que em va dir, no em facis parlar, llavors és... Bueno, em diu que és un event d'aquests molt grans, perquè clar, portem speaker, DJ, llumetes, màquina de fum perquè surtin tots com si fos el que sigui allà. Doncs, ens ho muntem bé perquè al cap i a la fi el que parlàveu de jugar al Nou Congost no només és jugar al Nou Congost, i no només és jugar amb els companys de la teva classe o del teu institut, sinó és viure l'experiència, no? I el fet de posar un led a terra i hi ha una mica de fum i tu sortir, doncs queden unes fotos molt xules que són la teva foto, no? I tenir la teva foto doncs, sortint allà d'aquesta manera doncs queda molt xulo. La Irene, que l'any passat va poder jugar, doncs ho va poder viure també, no? Això, i bueno. No sé si al juvenil de Manresa ho feu això en algun partit durant l'any. No. Passa. Molt bé, doncs hi haurà tot aquest show, no?, de tipus All-Stars, potser és el que et deia el company, o Super Bowl. Super Bowl, ara. Això és futbol americà, però sí. Molt bé. Dit això, llavors començareu amb la final femenina. Correcte, comencem amb la final femenina, 5:45 de la tarda, i quan acabi doncs començarem la final masculina. En principi està programada per 7:15, però si és a 7:20 no ens hi posarem malament. Recordem una mica, teniu alguna normativa especial a l'hora de jugar a la Copa Col·legial Catalunya Central? Tema quarts, si duran el mateix, si no, si hi ha alguna cosa que fuig de la normalitat del que entenem per un partit de bàsquet? Sí, en tindríem 3, si no vaig errat. Els quarts són de 8 minuts, 4 períodes igual. Tenim el que comentava l'entrenador, el saque ràpid, vale? En camp defensiu, si no has demanat canvi, vale? I si l'ha demanat l'altre equip no n'hi ha, pots sacar ràpid, vale? L'àrbitre no ha de tocar la pilota i no hi ha canvi. Vale? És en plan, pues, saques i vinga, tires. I després hi ha les normes de tirs lliures. Són unes normes que a mi m'agraden molt, com a mínim, que és que quan tu reps una falta de 2 tirs lliures, si anotes el primer, val per 2 punts. I el mateix en un cas de 3. Si anotes el primer val per 3, si falles doncs tires el segon val per 2 i així fins a arribar a 1 i que hi hagi rebot. I llavors tenim els tirs lliures de Basket is Education, que són els tirs lliures abans de començar el període.
I com funcionen aquests? Què són aquests tirs lliures? Els àrbitres decideixen si donen un tir lliure o dos a cada equip. De què depèn? Doncs si un l'ha estat criticant massa, si l'ha estat ha hagut de pitar alguna tècnica, si l'afició ha estat insultant a l'àrbitre, algun jugador, per exemple, sense anar més lluny, un dia Joviat, no sé per quin va ser, es va deixar de tirar un tir lliure, perquè l'afició estava insultant a una jugadora, que era negra en aquest sentit, i l'àrbitre ho sentia perquè passava per allà i va dir no tenen tirs lliures, vam anar amb l'entrenador, se li va explicar, i llavors el responsable, a més, va anar i els hi va poder dir ei, que ens tenim un tir lliure menys perquè esteu insultant. Per això, Basket is Education. És aquest està el fair play, no?, i intentar educar en aquests nivells que estan a etapa escolar, formativa, no? Suposo que això és important per vosaltres. Correcte, és una de les coses de la Copa Colegial. Dit això, final masculina, després entenc que també heu preparat alguna gros per l'entrega de premis. Hi haurà copa? Com funciona aquí? O com que no som una seu pròpiament no hi ha copa, o com va? Hi ha coses. Hi ha coses. Deixem-ho així. Sorpresa. Hi ha coses, deixem-ho així. El que sí que tenim són regidors confirmats d'Ajuntament de Manresa, Ajuntament de Sant Fruitós, ens ve l'Hereu i la Pubilla de Manresa, les dames de Sant Fruitós i la Pubilla, i llavors doncs, més confirmacions que podem tenir doncs, fins divendres. Alguna cosa més a nivell d'espectacle que haguem de mencionar? Bueno, tindrem un bingo. Un bingo? Un bingo, hem creat un... Ja donarà temps de fer-ho tot, això? Sí, ens donarà temps de fer-ho tot. Hem creat 2.000 cartolines per vendre i per fer un bingo allà en directe. Molt bé. Penseu també que és una de les fonts de com es financia la Copa, en aquest sentit. I després, doncs, bueno, a part del DJ i tot el que... Perdó, també tenim un grup de ball de noies que s'han creat només per venir a fer, doncs, els balls entre períodes. Que són dels diferents centres que han participat No té per què. Jo en conec una i ella mateixa m'ho ha organitzat i a partir d'aquí, doncs... S'ha muntat un grup de ball. Així és. Dit això, abans ho explicàvem, no?, que no és la final de tot això, sinó que forma part de la competició a nivell de Catalunya. Com anirà això? Acabarà tot a Badalona, però quin és el següent pas dels equips que guanyin el Nou Congost? Què hauran de fer? Els equips que guanyin el Nou Congost, doncs, tenim després la final entre delegacions, és a dir, ara s'estan fent les finals de delegacions. Divendres passat es va fer la del Maresme, que va guanyar Santana, i llavors, en principi, a les setmanes posteriors tenim Girona i tenim Andorra, que són les quatre delegacions, de nova creació. Vale, llavors, per l'altra banda, tenim Barcelona, que estem parlant de més de 140 escoles. Déu-n'hi-do. Aquí estem parlant de 28 i allà estem parlant de 140. Vale, llavors, la qüestió d'aquí és tindrem finals de subseus, per entendre'ns, d'aquestes quatre, doncs tindrem unes semifinals i després tindrem una final, i el que guanyi aquesta final és el que se'n va a Badalona. Molt bé. Això pel que fa a la part masculina. Pel que fa a la part femenina, com que ja he mencionat que no tenim més categories a les altres delegacions, doncs el que guanyi femení aquí a Manresa, al Congost, tindrà un partit a casa contra algú de Barcelona. El que perdi o el que perdi la final de Barcelona, doncs serà el que enviaran cap aquí a fer una final, i llavors el que guanyi la final aquesta sí que serà el que se'n vagi a Badalona. Sí, el finalista de Barcelona tindrà una oportunitat més per venir aquí i perdre, i llavors que el campió manresà, les manresanes vagin al... Correcte, Manresà o Vic. O Vic, és veritat, que ja ara comptava. És a dir, el de la Catalunya Central... Catalunya Central. Doncs serà on es jugarà aquesta, diguem-li com vulguem, no? Final de... Bueno. Molt bé, de nivell de Catalunya. Sí. I això després, comentaves que hi havia en altres llocs d'Espanya que hi havia competicions, també hi ha una competició a nivell nacional, diguem-ne, o ja no? Sí, després hi ha la final nacional, que ara no sé dir quin dia és. Però encara queda... Però sí, està tot definit i ho podem trobar tot a la pàgina web sense cap problema. Si hi ha algun equip vegenc que hi arriba, ja ho anirem comentant aquí també a l'Esport Tipunt. Per acabar, he vist que hi pot haver un All-Star aquí a Sant Fruitós. Correcte. Què consistirà això? És a dir, amb la Copa Colegial no només és el format de Copa, sinó després tenim, jo dic, 1.000 esdeveniments més. Vale? Un d'aquests esdeveniments és l'All-Star, que es farà el 23 de maig aquí al pavelló de Sant Fruitós. Vale? Això ja està més que confirmat. Està lligat. Vale? Està lligat i ben lligat. Llavors
pel que sé del format de l'any passat, és un partit normal, l'únic que cada període el juga o el masculí o el femení, vale? Dels jugadors i jugadores que han estat seleccionats a través d'Instagram, vale? Doncs un període és el masculí i un període és el masculí. El femení i masculí jugant un sol partit als diferents conjunts. Correcte. Com es separa això? O sigui, qui jugaran a les regions Catalunya Central o com va això? Al ser de nova creació no tinc la resposta. Encara us ho esteu pensant, Bueno, més que pensar-nos és el que és la Catalunya, ho suggestionen i llavors ens informen. Molt bé. Vale, llavors, el que sí que podem mencionar d'això és que la Ona Martínez, de l'Artés, ja està a dintre, ja té plaça. O sigui, es van seleccionant ara durant aquest tram final de la competició, entenc que es aniran seleccionant els diferents jugadors i jugadores que participen. És a dir, durant aquestes setmanes es van triant, si s'ha d'estar al cas d'Instagram, i llavors a partir d'aquí doncs, hi ha el que té plaça, el que guanya, en aquest cas ella va guanyar MVP del mes, i això significava directament plaça per Stars. Llavors també aprofito per mencionar un dels altres esdeveniments, que és la PG Copa i circuit 3x3, que això us interessa a tots els que esteu aquí, tant els que ens esteu escoltant, que es fa el 12 d'abril a Mollet del Vallès, que és la PG Copa, no us interessa perquè no teniu l'edat, però la PG Copa és el mateix de la Copa, però amb petits. Vale? Quines edats seria això? Tercer, quart, cinquè i sisè, de primària. Vale? Però llavors tenim el circuit 3x3, vale? Que és partits de 3x3 amb totes les categories, tant de tercer i quart de primària, cinquè i sisè, primer i segon d'ESO, tercer i quart d'ESO i primer i segon de batxillerat. I llavors, doncs, tu t'apuntes com la teva escola. Vale? I llavors, si estàs apuntat ja a Copa, doncs tens descomptes al moment de fer la inscripció en aquest sentit. D'acord. Teniu dates de quan serà el 3x3? Sí, això és el 12 d'abril, que perquè ens entenguem és el dissabte de Setmana Santa, el dissabte de Rams. De Rams. Vale? Que s'aprofita aquest dissabte perquè ja no hi ha competició de federativa i llavors doncs, és un molt bon dia com per dir, ei, desplacem-nos a Mollet i anem a disfrutar del dia. Molt bé, doncs crec que ho hem explicat tot. Desitgem que vagi molt bé aquesta final al Nou Congost i seguim en contacte per veure els següents passos que feu des de Copa Col·legial Catalunya Central. Moltes gràcies. Molt bé, doncs nosaltres tornarem d'aquí uns minuts per acabar de rematar el programa.
l'avinent a Manresa, l'Erato Pagès i Emilia De Loyo, que ara fa un parell de setmanes van aconseguir ser el primer podi del club en un campionat d'Espanya, en el de prova de 110 metres tanques. I bé, recuperem aquesta petita entrevista. Aquest cap de setmana s'ha disputat el Campionat d'Espanya de pista coberta i el Club Atlètic Manresa ha aconseguit una fita històrica. L'Erato Pagès i Emilia De Loyo han aconseguit pujar per primera vegada, sent del mateix equip, al podi. És la primera vegada que dues atletes del Club Atlètic Manresa ho aconsegueixen i ho han fet a la cursa dels 60 metres tanques. I avui les tenim amb nosaltres per parlar de com ha anat aquest campionat d'Espanya. Emilia, l'Erato, bon dia. Bon dia. Primer de tot, com valoreu o quines són les sensacions després d'haver aconseguit aquest podi? L'Erato, comencem per tu. Ok. Bueno, jo doncs, tinc unes sensacions molt agradables d'aquest campionat d'Espanya, la veritat. No venia amb moltes expectatives de poder arribar a la final i bueno, el resultat que hem obtingut les dues ha sigut molt bo i amb molta alegria. I tu, Emília? Jo també aquest campionat he tingut molt bones sensacions i igual que l'Erato jo estava ben fora a nivell de rànquing de la final i al final, doncs mira, hem pogut entrar a les dues i aconseguir aquest podi tan desitjat per totes. O sigui, m'esteu explicant que no entràveu en els pronòstics de ser a la final i heu acabat pujant al podi. Això vol dir que heu millorat les vostres marques respecte al que estàveu fent fins ara? Sí, exacte. Les dues han millorat les marques. Molt bé. I a partir d'ara, per aquest 2025, quines són les cites que teniu al vostre calendari i per què esteu entrenant? Jo ara mateix he acabat la temporada de pista coberta, ara tindria uns dies de descans i el que començaríem primer segurament seria amb les lligues catalanes i després fer controls i intentar fer la mínima per a l'Europeu Sub-23. D'acord. I tu, Emília? A mi encara em queda una competició de pista oberta, que és aquest cap de setmana, però després em prepararé del 10 de maig. També per les lligues tant catalanes com espanyoles que tenim al llarg de la primavera. I a l'estiu tenim el Campionat d'Espanya. Aquest cop se'ns és a l'agost, o sigui que tenim tot el juliol per entrenar i intentar arribar al nostre pic en el Campionat d'Espanya. O sigui, el Campionat d'Espanya hi participareu les dues? L'Erato, tu també? Sí, jo també. I tu ens parlaves, l'Erato, d'aquest Europeu Sub-23, que és la prova principal d'aquest any, diguéssim, per tu? Sí, exacte. És la prova principal. Competició. Sí, competició. I tu, Emília, no tens cap prova a nivell continental o tens algun objectiu així mitjà, potser més llarg termini? Per mi, jo crec que l'objectiu més gran és el d'Espanya i intentar millorar la marca que tenia, perquè ara fa 2 anys que competeixo a lliure. Vaig fer una competició, però no vaig anar al d'Espanya. I ara tornar a agafar sensacions de cara a la llarga distància, perquè a aire lliure passen a ser 100 metres, en comptes de 60, així que agafar una mica més de freqüència i intentar les millors, com a fet a pista coberta. Clar, pels que no n'entenem gaire, a part de la distància, quins canvis hi ha entre fer un campionat a pista coberta a l'aire lliure? També hi ha el factor del vent, que a pista coberta no tenim,
que clar, això doncs, també pot modificar els resultats que tinguem i a part doncs, la distància més llarga passa de 60 a 100 metres. D'acord. Us volia preguntar per aquestes lligues que feu en equip a nivell català, a nivell espanyol, amb el Club Atlètic Manresa. Veu perdre la categoria l'any passat com a club. L'objectiu és recuperar-les aquest any? Lerato? Jo Qui vulgui. L'objectiu aquest any, crec que per al nostre equip, és mantenir-nos a primera divisió. Bueno, anem una mica coixos, però pot ser que fins i tot arribem a pujar si tothom doncs, fa actuacions espectaculars. Sempre hi ha l'opció de poder tornar on estàvem, així que estem a una divisió i pot passar de tot el dia que es competeixi, així que la nostra intenció és fer-ho el millor possible i assolir el que ens proposem. Lerato, tu anaves fent que sí amb el cap. Veus més possibilitats d'aconseguir aquest ascens o ets més optimista? Sí. Sí. Molt bé. Sí. D'acord, doncs aquesta és l'actitud, esperem que ho aconseguiu. Molt bé, doncs moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Ens apuntem a l'agenda a seguir-vos en aquest campionats tant per equips com també en aquestes cites al Campionat d'Espanya a l'estiu i també aquest europeu sub-23. Espero que vagi molt bé i seguirem en contacte. Moltíssimes gràcies. Doncs bé, ens acostem ja a les 9 del vespre. Avui hem tingut un programa diferent, no hem fet tertúlia perquè teníem molts convidats aquí a l'estudi amb aquesta Copa Col·legial Catalunya Central i nosaltres ens despedim fins divendres recordant-vos que aquest programa esportiu es pot fer gràcies al suport de l'Ajuntament de Sant Fruitós i que és una producció d'Ona Bages, la cooperativa de ràdios locals de la comarca. Podeu trobar els nostres continguts, si us interessen, a la pàgina web onabages.cat i també a les nostres xarxes socials, així com al Facebook, al Twitter i a l'Instagram de Ràdio Sant Fruitós. Gràcies per seguir-nos un dia més. També agrair la feina al control tècnic a l'Albert de Vins. Ens despedim fins divendres. Salut i esport.